Agafar un testimoni. A mi m'agrada explicar-ho en aquests termes. Nosaltres heredem una molt bona acció de govern i també en aquest àmbit i per tant li donem continuïtat. En quin punt estem en aquest itinerari? Doncs ara ja tenim identificat totes les feines que cal fer de consolidació, tenim a més distribuït en diferents fases allò que s'hauria de fer i ara què és el que ens falta? Ens falta el finançament, evidentment. Ara tenim un horitzó de pressupostos per davant, tenim, i l'alcalde ho ha plantejat amb aquesta claredat, l'opció, la possibilitat d'anar a intentar el 2% cultural, perquè és evident que no podem carregar sobre les espatlles d'un ajuntament com el de Corbera d'Ebre la restauració, que superen molt el que seria el pressupost municipal. Per tant, el compromís nostre és d'intentar treballar amb altres departaments i conjuntament, també amb infraestructures de la ciutat, que ha fet alguna part, doncs intentar, en definitiva, poder aterrar el que ja hem fet i s'ha fet bé, que és identificar allò que s'ha de fer, aclarir els criteris, i això és molt important, i d'aquí la intervenció també de l'arquitecte, i ara correspon a l'administració posar-hi els recursos. No ho farem tot de cop, això és altament improbable, no vull enganyar a ningú, però sí que continuarem. Hem fet coses molt puntuals a partir, mira, els romanents que teníem amb un pressupost prorrogat els hem esmerçat aquí, però són quantitats modestes, però en qualsevol cas que mostren una voluntat clara de caminar per aquest camí. I per tant haurem de fer en aquestes fases, veurem quantes en podem fer, si les hem de fer una per una, però buscant aquest finançament. I aquest és el compromís de govern, trobar aquest finançament per ajudar. Jo ara feia anys que no l'havia visitat, és veritat que ha degradat més per les conseqüències climatològiques, per l'adversitat, però l'altra part positiva és que jo no havia vist els elements de consolidació que estan fets amb un respecte escrupolós. I això, la veritat és que m'ha agradat molt aquesta intervenció, que és molt respectuosa, que el que pretén és no fer-se veure a si mateixa, sinó posar en valor el que hi ha i consolidar d'una manera, si em permet, minimalista i segura alhora, que és un equilibri subtil, doncs aquesta consolidació, que marca molt bé el camí d'allò que hem d'anar a fer. I aplaudeixo tota aquesta sensibilitat en tots els sentits, memorialística, però també arquitectònica de fer la intervenció. No hem aprofundit en el tema dels patrocinadors privats. És obvi que si hi ha algun patrocini privat que s'hi vol sumar serà evidentment benvingut, no? Però jo crec que som bastant les administracions, i ho dic en plural, des de la més propera i la que té menys recursos, que fa esforços també, i ara l'alcalde, fent tot l'itinerari, em deia que aquí venim a netejar i les males herbes i venim a tenir la cura. Per tant, des d'això, que és important i que demostra sensibilitat, fins a l'administració, en aquest cas més gran, la Generalitat, i també tampoc hauríem de poder descartar a nivell d'estat. Hi ha altres administracions que hi ha. És la suma de tots que ens hem de tenir aquest punt de trobada. Ara tenim, i això vull posar-ho en valor i agrair-ho als qui ho han fet, que són els que ens van precedir, ara tenim ben identificat, sabem com volem caminar, tenim el projecte, tenim les fases i tenim la quantificació. És la condició necessària, imprescindible per tirar endavant, per no improvisar. Aquí no es pot improvisar, ara fem això, ara fem allò, ara anem cap aquí. No, ara sabem ben bé cap on hem d'anar. Per una banda, el que he comentat, que cal tenir un Comebé que tingui musculatura, que tingui el personal que necessita, és una mancança que és de fa anys i per tant arriba el moment que si volem que el Comebé pugui actualitzar-se i pugui fer un impuls endavant necessitem tenir la musculatura per poder-ho fer. Després he remarcat la importància de recursos pedagògics, de la pedagogia per poder treballar amb els joves i no tan joves. La pedagogia es pot fer amb els nois i noies que ens venen a visitar a les escoles, però també s'ha de fer amb els adults i amb les famílies i amb els adults que venen i per tant necessitem aquests recursos pedagògics potents. També he fet el comentari, he remarcat l'importància de la recerca. Crec que el Comebé ha de ser un organisme que fomenti aquesta recerca des de dintre. Fer la recerca pròpia ens permet tenir tots aquests recursos expositius, els recursos pedagògics i poder fer exposicions i altres activitats, però també hem d'ajudar els que vulguin fer recerca a poder-la fer.